Doncs bé, Alba, avui ens hem decidit tirar la casa per la finestra. Hem agafat un vi de la Rioja i que, com podeu veure, avui el traiem de la nostra nevera perquè és un vi d'un triatge de raïm molt especial i, òbviament, amb una elaboració molt concreta, complicada, que fa que el seu cost sigui més elevat. El que hem escollit per avui ha sigut el Prado Enea Gran Reserva 2004 de Bodegas Muga. Aquest és un vi de les Bodegas Muga, de la Rioja, i és un ensamblatge de les varietats més comunes d'allà dalt, la Tempranillo, la Graciano i la Mazuelo. La gran diferència que pot arribar a tenir aquest vi respecte als que hem pogut presentar al programa són bàsicament dues. Una és el que us he comentat abans, la seva gran acurada i barema que ha tingut i la selecció gra a gra pràcticament que hi ha hagut dels raïms que composen aquest vi. I per altra banda també hem de dir que la criança que ha fet aquest vi és absolutament diferent als que hem anat presentant fins ara. És un vi que ha tingut una criança de més de 36 mesos en botes i més de 30 mesos en ampolla, amb el que el resultat final és un vi molt equilibrat, amb un pas per boca molt suau i que tindrà aquestes notes torrades i una miqueta especiades que creiem que anirà molt bé amb aquest magret. I a més té un toc final sutil, molt sutil, toc dolcet que creiem que pot enganxar perfecte amb aquesta mel que ens han col·locat avui i que, per tant, creiem que pot arribar a arrodonir tot el que és el plat en general i acabar-lo de realçar-lo i de potenciar-lo. També proposem aquest vi per alguna ocasió especial, que no sigui el vi del dimarts al migdia, sinó que si ho podem guardar per una ocasió més especial, algun sopar parella, amics, a més, on el podem disfrutar entre diversa gent, seria molt recomanat. I bé, com sempre, ja saps, la gent, si té algun tipus de dubte, pot contactar amb nosaltres via redes socials, Facebook, Twitter, per telèfon o per correu electrònic, sense cap problema. I després també, si algú està interessat en aquest vi o en algun dels que hem recomanat en anteriors programes, si ve a casa nostra i diu que ha vist el programa de Cuina de Prop, tindrà un petit descompte que en aquest cas serà substancial, degut a que el preu d'aquest vi ja és una miqueta més elevat. Espero que us agradi molt i ja em comentareu.